Suposo que tots ja ho sabeu, però no està de més recordar-ho, que l'arribada d'Internet va fer que moltes coses es poguessin falsejar. Molt més del que s'era capaç sense Internet. La identitat, per exemple, la realitat d'una notícia, d'un fet, fins i tot enviar missatges anònims via email o SMS. D'aquí va néixer la definició fake news. Sí, aquesta definició que ara és tan popular. També via telèfon pots falsejar i amagar el teu número del que truques si el que vols és fer quelcom no sàpiguen qui ha estat l'autor d'una determinada trucada. Els mòbils actuals ho permeten. I el 067, via telèfon fixe, també t'ho facilita. Potser el que algú no sap, o sí que ho sap, però potser no ho vol pensar gaire, perquè, com tots sabem, pensar i raonar costa molt més del que sembla, sobretot pels cervells que són més privilegiats, d'aquests que corren pel món donant lliçons de vida a tothom, és que avui dia, via línia, via número, sigui quin sigui el número, es pot saber la majoria de tot el que hi ha darrere d'una falsetat tècnica o lineal. És a dir, a través del que es coneix com un rastreig, permet a un expert, esclar, detectar tot allò que pot haver-hi darrere d'una falsetat a través d'un número, d'una línia d'internet, d'una senyal. Ho sabies? Ah, ja ho sabies. Doncs perfecte. Jo no ho sabia. Pim, pam, pum. Pim, pam, pum. Amb nosaltres, no per a nosaltres.